Napoleó Bonaparte, l'home que va determinar més la vida dels europeus durant prop de 25 anys. Napoleó, un cors educat a França. Gràcies a la seva intel·ligència, fortuna i valentia, va esdevenir un dels personatges més determinants de tota la història. Però viure sota el mandat de Napoleó no va ser gens fàcil. Per imposar la seva voluntat, els exèrcits imperials francesos van envair mitja Europa i van deixar la seva petjada, sovint sanguinària, en la majoria de nacions del continent. El documental que els presenta avui Cronos ens permet veure com devia ser viure sota Napoleó. A través dels dietaris, les cartes i els records de molts que van viure sota el control dels exèrcits napoleònics, reviurem la vida trasbalsada dels europeus de principis del XIX. Els soldats de Napoleó es deia que mentre combatien amb el fusell duien a la motxilla un llibre de Voltaire. Aquesta vessant doble de portadors de la il·lustració amb les armes a la mà farà de l'època napoleònica una de les més extraordinàries que hagi viscut el nostre continent. El coneixem com el governant de tota Europa. El coneixem com l'emperador dels francesos. El seu nom és sinònim de poder. Napoleó Bonaparte. Però no va ser tan sols això. Va separar l'Església i l'Estat. Va donar un nou codi legal a Europa. Les seves reformes van conformar la vida diària de tot un continent i encara la conformen. La vida sota Napoleó. Primera part. «1792. Europa està en guerra. A França, el clam multitudinari de llibertat, igualtat, fraternitat ha originat una revolució. La llibertat la busquen els camperols tips de treballar com uns esclaus pels grans terratinents. La igualtat davant de la llei l'exigeixen els burgesos per posar fi al tracte de favor que reben els nobles en comparació dels comerciants. I la fraternitat entre tots els homes és el que somien els francesos. Els revolucionaris destronen el rei i l'executen. Això estén l'alarma a les altres cases reials d'Europa. Alemanya, Espanya i Anglaterra s'uneixen per reprimir les idees incendiàries dels francesos. L'Europa d'aquella època està dominada per 5 grans potències. Anglaterra i Espanya són unes importants potències marítimes i colonials. França ha estat víctima de l'èxit dels anglesos i ara només té uns quants posts avançats al Carib, a l'Àfrica Occidental i a l'Oceà Índic. El tsar rus domina l'Europa oriental i una part d'Àsia. A l'Europa central, el Sacre Imperi Romano-Germànic s'estén des d'Itàlia fins a Dinamarca. I llavors, els francesos porten la revolució més enllà de les seves fronteres nacionals, el Sacre Imperi Romano-Germànic, i són rebuts amb entusiasme per algunes persones. Persones com ara Johann Alois Becker. El seu pare és un fabricant d'espelmes de mans i ell és aprenent de comerciant. Els revolucionaris francesos li canviaran la vida. Ihr könnt was mitbewegen, versteht ihr? Wir müssten gleich am Ball sein. Ich freue mich. Auch wenn der Erzbischof irgendwie, der kriegt's schön allein. La correspondència de Johann Alois Becker es conserva als arxius de la ciutat de Mans. En una carta al seu millor amic, datada el 29 de novembre del 1792, descriu els esdeveniments d'aquells dies turbulents. Dies abans que els francesos assetgessin la ciutat, jo ja estava content. La llibertat i la igualtat també ens arribaven a nosaltres. Per fi, els francesos ens deslliurarien dels dèspotes, sobretot del nostre arquebisbe, que se n'havia anat feia uns quants dies. Haig de reconèixer que m'agradava molt veure els nostres nobles senyors en aquell estat. El pànic s'apoderava d'ells a mesura que l'exèrcit francès s'acostava. Agafaven tot el que podien i fugien de la ciutat. Els carrers de Mans es queden deserts. Els nobles de la ciutat han fugit. Karl Theodor d'Alberg és un dels que se n'han anat. Com a arquebisbe i príncep elector de Mans, és qui fa les lleis. Es recapten impostos en nom seu i amb els diners dels seus súbdits manté el seu palau i el seu estil de vida sumptuós. D'Alberg és un dels homes més poderosos del Sacre Imperi Romano-Germànic.
Però quan els francesos són a les portes de la ciutat, fuig, cames, ajudeu-me. El 7 d'octubre del 1792, el governador de Mans suplica desesperadament als ciutadans. Tothom ha de defensar la ciutat. Els ofereix molts diners i promet pensions generoses en cas de lesió o de mort. Però molt pocs estan disposats a agafar les armes per defensar Mans. Els homes fent instrucció davant la catedral. Era una autèntica tragicomèdia. Els que fins llavors havien estat oprimits, de sobte havien de lluitar contra els seus alliberadors per defensar els seus antics senyors que havien fugit. I es pensaven que podrien defensar Mans amb aquells homes. El meu cor m'ho deia, malgrat l'aixordament causat pels canons i totes les adversitats. Els soldats francesos ens volien alliberar dels nostres antics grillons. Finalment, després d'un setge que va durar 3 dies, els regidors de la ciutat van obrir les portes per deixar entrar els francesos victoriosos. Abans que entressin a la ciutat, vaig córrer cap als francesos. Els volia demostrar que estava molt content que haguessin arribat. Amb el francès que sabia, vaig comunicar als soldats l'alleujament que em produïa el nostre alliberament. Simplement els volia donar la benvinguda. No, som amics! Visca la nació! Havia sentit a parlar molt de la Revolució Francesa i n'havia llegit moltes coses. Les idees de llibertat, igualtat i fraternitat també les discutíem molt nosaltres. Però en aquells moments coneixia persones que hi havien participat a París. Aquells soldats eren els meus herois. És l'inici d'uns canvis transcendentals. Els francesos envaeixen el poderós imperi romano-germànic i ocupen una part del seu territori. Amb el poder del Sacre Imperi Romano-Germànic eclipsat, França pot esdevenir la nova potència dominant d'Europa. Les noves idees que emanen de França amenacen les antigues estructures de govern que s'han desenvolupat al llarg dels segles. A la ciutat medieval de Regensburg, la dieta imperial ha controlat el destí del Sacre Imperi Romano-Germànic durant molts segles. El cap de l'imperi és l'emperador Francesc II. Normalment envia un representant a Regensburg. Ell viu a Viena. Amb una població de més de 200.000 habitants, Viena és la principal ciutat d'Europa després de París i Londres. Aquí, l'emperador viu rodejat de luxes. Té l'or i les pedres precioses tancats en pany i clau a la Casa del Tresor. La corona imperial és el símbol del seu poder. L'emperador només se la posa uns dies concrets de l'any. Però ara la corona ja no hi està tan segura al seu cap. A la França revolucionària, un ambiciós general jove aprofita els esdeveniments per escalar posicions. Napoleó Bonaparte.
Té una ment molt àgil que li permet copsar una situació i trobar la millor solució possible a un problema complicat. A més, Napoleó té la capacitat de comunicar-se amb els altres i de dirigir grups de persones. Diuen que ja des de l'escola militar, tot i que això probablement era una llegenda, però més tard es demostra clarament que en les situacions de crisi, en les situacions difícils, s'imposa. I s'imposa perquè té autoritat, perquè té claredat de judici, perquè sap formular les ordres o perquè sap formular les crides d'una manera que fa que els altres es mobilitzin. Durant una crisi governamental, Napoleó aprofita la seva gran oportunitat. Reuneix els seus homes davant del Parlament i pren el poder fent un cop d'estat. Amb la força de les armes, obliga els diputats a elegir-lo cap de l'Estat. Als territoris ocupats per França, els habitants també s'adonen ben aviat de l'ambició de Napoleó. El nou cap d'estat necessita diners per omplir les arques buides del seu estat. Els francesos saquegen les cambres del tresor de les esglésies i els palaus. L'or i les pedres precioses dels territoris conquerits ajuden Napoleó a recuperar una França econòmicament debilitada. El poble pateix el desenfrenament de les tropes franceses. Les esglésies s'utilitzen com a estables. Ara ja gairebé ningú està gaire entusiasmat amb el suposat alliberament dels francesos. Ja no s'han de pagar impostos als prínceps, als nobles i l'església, però a canvi s'imposen nous tributs. A part dels impostos de la terra, ara la gent ha de pagar impostos pels mobles, armaris, taules i cadires. El nombre de portes i finestres d'una casa també està subjecte a un tribut anual. Alguns murris tapien les finestres. Els francesos introdueixen molts canvis a la vida diària. Projecten nous cementiris molt allunyats de les muralles de la ciutat. Els morts ja no s'enterren al costat de les esglésies. Es necessiten urgentment nous cementiris als territoris ocupats, perquè els cementiris municipals estan plens a vessar i són uns perillosos focus d'epidèmies. Ni el temps se salva dels canvis dels francesos. A França hi ha un nou calendari des del principi de la Revolució. Es canvia el nom dels mesos i ara una setmana té 10 dies. El diumenge cristià s'aboleix. Els revolucionaris fan propaganda per proclamar la fi de la dominació de l'Església arreu dels seus dominis. Amb la Revolució Francesa, l'Església ha perdut la seva influència sobre l'Estat i la política. Es declaren noves festes seculars per demostrar que ara és el poble i no l'Església qui mana. I això no agrada a tothom. El seu diari, Johann Jakob Müller, relata el que va presenciar el 20 de març del 1798 quan va assistir a la que es va anomenar la festa per honrar la sobirania del poble. Les campanes de Hofgarten van començar a repicar a les 6 del matí. Vaig sortir al carrer. Com a catòlic convençut, jo contemplava les innovacions franceses amb escepticisme. Und es ist uns eine Freude, hier zu sein. Und wir werden hier in Bonn den siegreichen Franzosen
Van fer tant de soroll com van poder. Si haguéssim tingut canons, també els haurien fet servir. Jo considerava que la festa era senzillament un insult i una pèrdua de temps. Però tenia el deure de ser allà. No haver fet acte de presència m'hauria pogut causar molts problemes amb els meus superiors francesos. O sigui que hi vaig anar només per un motiu, la por. I no era l'únic. Havia sentit a dir que la gent dels pobles del voltant havien rebut l'ordre d'assistir a la festa de la ciutat, no per anar a vendre al mercat aquella vegada, sinó per anar a fer de claca. Das ist so, wie die da oben. Das sind wir uns allen schuldig. Wir werden vorbei gehen. El Ministeri de l'Interior ha ordenat que se celebri la festa de la sobirania del poble per demostrar que ja no són els prínceps i els bisbes els que manen, sinó el poble. L'Ordre de París estableix l'ordre exacte de les celebracions. Al final, fins i tot vaig haver de presenciar com cremaven les insígnies del nostre arquebisbe. De sobte, la mateixa gent que, com jo, només havia anat a la festa per obligació, es va deixar endur pel frenesí i hi va participar. Només quan la multitud va voler tirar un retrat del nostre arquebisbe a la foguera, un soldat francès hi va intervenir i ho va impedir. No tan sols declaren noves festes als francesos. També hi ha altres innovacions, com ara la recollida de les escombraries. La normativa de neteja dels carrers prescriu que les escombraries no es poden llançar al carrer, sinó en uns carros d'escombraries. Els francesos també introdueixen un sistema de mesures unificat. Fins llavors, cada regió i fins i tot cada ciutat tenia les seves pròpies mesures. Un el tenia una llargada diferent segons el lloc. Els francesos introdueixen el metre. A les parets de París s'hi representa el metre perquè serveixi de guia als comerciants. S'introdueix tot el sistema decimal. Juntament amb el metre arriben el litre i el quilogram, una revolució per a tots els comerços. Les conquestes de Napoleó estandarditzen les mesures a tota Europa. Només la Gran Bretanya resisteix amb èxit a les innovacions franceses. No obstant, hi ha un canvi que no va endavant. La idea que el dia hauria de tenir 10 hores en comptes de 24 simplement no es fa popular. Napoleó no és tan sols un guerrer, no és tan sols una persona sedegada de poder. És un polític en tot el sentit de la paraula. És a dir, una persona que vol realitzar una obra i consolidar una cosa que pugui durar. És per això que considera que les reformes són tan importants. Napoleó, sobretot els primers anys que exerceix el poder, es considera un hereu i un salvador de la revolució. El nou govern francès suprimeix cada vegada més la influència de l'Església.
Els esdeveniments més importants de la vida humana ja no s'inscriuen al registre de l'Església. Els registres del naixement, el matrimoni i la mort es fan a l'Ajuntament d'ara endavant. L'alcalde assumeix moltes de les tasques que prèviament eren prerrogatives del sacerdot, com ara les cerimònies de casament. Un home que es beneficia dels canvis que s'han produït amb els francesos és un jove noble de la ciutat de Bonn, que ara és en poder dels francesos. El comte Anton von Belderbusch està casat amb una dama noble, però el matrimoni no té fills i la seva dona l'abandona aviat. Tres anys després comença una nova etapa en la vida del comte. Von Belderbusch s'enamora. I la seva estimada és Babette Koch, filla de la mestressa d'una popular taverna. Gairebé no m'ho podia creure. Era considerada una gran bellesa a Bonn, i molts altres homes la rondaven. Entre d'altres, Ludwig van Beethoven, que llavors tenia un gran èxit a Viena. Casar-se amb la filla d'una tavernera li és prohibit a un aristòcrata. Però des de la Revolució Francesa aquestes distincions de classe han anat perdent importància. L'amor és cec. I el comte Belderbusch es promet ràpidament. Babette, hören Sie. Es ist mein Ernst. Bitte werden Sie meine Frau. He demanat a la Babette si es volia casar amb mi. La Babette m'ha dit que sí, i he estat l'home més feliç de la Terra. Però el comte von Belderbusch encara és casat. S'ha de divorciar de la seva primera dona, una cosa impensable amb les lleis catòliques que han estat vigents fins aleshores. Al meu primer casament, el sacerdot va dir «fins que la mort us separi». Però això sí que no ho va encertar. El 30 de maig del 1802, el comte Anton von Belderbusch i la seva primera dona es divorcien oficialment. Ara, Belderbusch és un home divorciat. Bojament enamorat, Belderbusch s'afanya a tornar-se a casar. 2 dies després es va celebrar el nostre matrimoni a l'Ajuntament. El document oficial del segon matrimoni del comte von Belderbusch amb la seva nova esposa, Babette Koch. Estic feliçment casat des del 1802. I m'he convertit en l'orgullós pare d'una nena. Li hem posat Josephine. Una mica potser com a agraïment a Napoleó i les seves noves lleis. Durant el seu mandat, Napoleó aplica moltes reformes. Però, primer de tot, és un cap militar genial. Des que ha pres el poder a París, s'ha assegurat que el seu exèrcit creixi constantment i que els seus soldats estiguin ben cuidats, perquè l'exèrcit és la columna vertebral del seu poder. I
i aviat torna a tenir l'oportunitat de demostrar la seva habilitat com a militar. L'emperador de Viena no pot permetre que els francesos vagin ocupant el seu imperi. Declara la guerra, però Napoleó en surt victoriós. L'emperador capitula i ha d'acceptar les exigències de Napoleó. El 3 de febrer del 1801, els dos adversaris firmen el Tractat de Pau de Ligneville, que comporta uns canvis radicals a Europa. Algunes parts del Sacre Imperi Romanogermànic passen a formar part de França. Els Països Baixos, Suïssa i el petit Principat de Gènova queden sota el domini francès. Napoleó vol utilitzar el seu nou poder per ampliar la seva influència a Europa. En unes negociacions a l'antiga ciutat imperial de Regensburg, Napoleó convenç els homes més poderosos de l'antic imperi, els influents prínceps alemanys. El seu objectiu, per damunt de tot, és abolir el poder de l'Església. Promet als prínceps riquesa i poder. A partir d'ara podran governar com els vingui de gust, desposseir les esglésies i els ordes religiosos dels seus béns i incrementar la seva riquesa. Això representarà la fi de molts monestirs i convents. Es dissolen i les seves propietats se subhasten. Fürstenfeld, a prop de Munic, és un dels centenars de monestirs condemnats per aquesta onada anticlerical. L'Estat pot confiscar immediatament les seves propietats sense cap compensació. L'esplendor i la riquesa del complex del monestir semblen il·limitades. L'abat Gerhard Führer descriu els últims dies d'aquest establiment de 560 anys d'antiguitat a les cròniques del monestir. Fa 2 dècades que governo el destí del monestir. Mai no m'hauria imaginat que la nostra fi arribaria tan ràpidament i cruelment. Era al refectori amb els meus germans a l'hora de sopar quan els subhastadors han entrat sense avisar. Volien vendre els mobles del refectori i no han esperat ni que acabéssim de sopar. Al contrari, sense cap mena de respecte, ens han manat a mi i els meus companys monjos que ens aixequéssim perquè els funcionaris es poguessin endur les cadires a la sala de subhastes. No hem tingut cap altre remei que acabar de sopar drets. L'abat Gerhard Führer està desfet. 560 anys de tradició s'han destruït per pura avarícia. No obstant, el monestir no satisfà les expectatives dels funcionaris. Potser els monjos tenen una església magnífica, però també uns deutes de 220.000 florins alemanys. El monestir està en fallida. Els funcionaris ho escorcollen tot, però només troben uns 3.000 florins. La subhasta acaba sent un desastre econòmic. Ha estat una experiència amarga. S'han venut mobles bons a preu de saldo. Diria que ens els han robat. S'ho han endut tot menys la roba que portàvem. Però el pitjor de tot ha estat haver de presenciar el despietat saqueig i la destrucció del nostre monestir. Les llistes de la subhasta de Fürstenfeld demostren que el monestir es va anar venent de mica en mica. El nom d'un dels compradors es repeteix amb insistència: Ignaz Leitenberger. Aquest industrial de Bohèmia també guanya la licitació dels edificis del monestir, diverses granges i 200 hectàrees de bosc. Leitenberger vol transformar el monestir en una tintoreria de teixits. Un riu proper ofereix prou aigua per al complicat procés de blanqueig i tenyit.
I l'exèrcit francès, com a principal client, garanteix un negoci pròsper. Napoleó, el conqueridor, ha agregat parts d'Itàlia i del Sacre Imperi Romano-Germànic al seu país. Però encara no està satisfet. Vol governar els seus dominis com a emperador dels francesos. Molts dels seus admiradors estan profundament decebuts. Ho consideren una traïció als valors de la Revolució Francesa: llibertat, igualtat, fraternitat. 15 anys abans, la República va néixer en un conflicte sagnant i ara s'ha d'enterrar calladament. Ludwig van Beethoven, furiós, esborra la dedicatòria de la seva última obra. Havia dedicat reverentment la seva tercera simfonia a Napoleó. Però en comptes de l'intitolat a Bonaparte, a la pàgina del títol només hi ha un forat. El futur emperador Napoleó visita els seus nous territoris, incloent-hi l'antiga ciutat imperial Aquisgrà. Per a Wilhelm Schmitz, un nen de 8 anys, serà un dia inoblidable. Sovint jugava amb els nens de la casa del costat. El meu amic Jack i la seva germana eren mig orfes. El seu pare, un oficial francès, havia mort a la guerra i la seva pobra mare els havia de pujar tota sola. Havia sol·licitat una pensió de viduïtat, però li havien denegat. Així doncs, va demanar audiència a Napoleó i li van concedir. Més a fort, Jacques, Valérie! Bonaparte hat uns eingeladen. Wir dürfen bei ihm vorsprechen. Wir gehen alle gemeinsam dahin jetzt. Wilhelm Schmitz viu a Kosterplatz, a Aquisgrà. Més tard va publicar els seus records d'infantesa en un petit llibre. Durant la seva visita a la ciutat, Napoleó rep industrials, funcionaris municipals i una simple vídua d'un soldat i els seus fills. Em van deixar acompanyar-los i vam caminar tan de pressa com vam poder per la ciutat. 2 gendarmes ens van deixar passar i van obrir una porta lateral de l'Ajuntament. Vam entrar a la sala gran amb expectació. La senyora va lliurar una petició i va explicar els seus problemes econòmics a Napoleó. Vaig quedar tan captivat per Napoleó que gairebé no vaig sentir res del que li deia ella. Després ens van dir que li beséssim la mà a Napoleó i jo m'hi vaig acostar sense alè. Napoleó accedeix a la petició de la vídua i li concedeix una pensió mensual. Està de sort perquè normalment les vídues depenen de l'ajut de les seves famílies. Per a Wilhelm Schmitz, aquell és un dia que recordarà tota la vida. Napoleó està decidit a activar l'economia del seu país. En la manufactura tèxtil, concretament, França està molt més endarrerida que Anglaterra, la seva arxienemiga. Però la indústria tèxtil francesa es posa al dia, per exemple, a la regió dels voltants d'Aquisgrà. Aquí s'hi fabriquen uns teixits magnífics. Napoleó mana als fabricants de teixits que facin un llibre de mostres per poder ensenyar els seus productes a les fires. És la primera vegada que ho fan. Conté 1.000 mostres diferents de tots els colors i estampats imaginables. Cada cop hi treballen més teixidors a les fàbriques i molts d'ells són nens. Sense els ingressos addicionals que guanyen els fills, les famílies corrents no poden arribar a final de mes. A principis del segle XIX, el treball infantil és una pràctica normal. Al 1804, la demanda de teixits fins és especialment gran. A la catedral de Notre-Dame, a París, hi té lloc l'esdeveniment més important de la dècada. Napoleó s'autocorona emperador. El 2 de desembre del 1804, milers de convidats d'honor s'apleguen a la catedral.
Presencien una cerimònia planejada fins a l'últim detall per Napoleó. Però no tothom es deixa captivar per la magnificència de la cerimònia. Napoleó va imposar la cerimònia de coronació contra la voluntat de nombrosos adversaris. La va imposar, per exemple, contra els partidaris de la revolució, que eren ferotgement anticlericals i que no entenien per què Napoleó havia convidat el papa a París. La va imposar contra els que consideraven que, simplement, era una mascarada, que era llançar els diners, que no tenia cap utilitat. I també la va imposar contra la voluntat de la seva família. Napoleó és un mestre de la propaganda. Per glorificar la coronació encarrega un quadre al seu pintor de la cort, Jacques Louis David. Fa gairebé 10 metres d'amplada i 7 metres d'alçada. El quadre retrata el moment en què Napoleó posa la corona al cap de la seva esposa, Josefina. El papa fa el paper d'espectador. És una humiliació per a ell. Fins llavors, era ell qui lliurava la corona a tots els emperadors. Però Napoleó només coneix les seves pròpies normes. La mare de Napoleó està immortalitzada al quadre, tot i que no va assistir a la cerimònia. No li agradava que la seva nora Josefina també fos coronada. Napoleó prové d'una família corsa, i les famílies corses són famílies molt sòlides, autèntics clans on cadascú ocupa el seu lloc. I a mesura que Napoleó esdevenia més important a França i que concentrava més poder, més volien els seus germans i germanes una part de la seva glòria i la seva riquesa. Però Napoleó decideix que, a la cerimònia de la coronació, els seus germans i germanes seran, simplement, uns figurants. I ells es posen furiosos perquè se senten degradats. Tenen la sensació que només són allà per enaltir Napoleó i diuen que Napoleó traeix la família. A part del valor de les imatges, Napoleó també coneix el valor de la premsa. Des del principi de la Revolució Francesa han aparegut centenars de diaris que es converteixen en la veu del poble. Napoleó vol controlar aquestes veus per mitjà d'una forta censura. Aquestes condicions més restrictives no dissuadeixen un jove advocat de comprar un petit diari de colònia la primavera de 1805. Quan mor el 1831, ha posat els fonaments d'una dinastia d'editors, Marquís d'Imont. Però la seva carrera d'editor s'hauria pogut acabar sobtadament. Només feia 6 mesos que tenia el diari. Sortia dia sí, dia no, i n'anàvem augmentant la tirada gradualment. Quan vaig començar tenien 250 subscriptors, però amb cada número atrèiem nous lectors. Fins que un dia va passar una cosa terrible. Va venir un funcionari i em va lliurar un ordre judicial del prefecte. Eine Order für Sie. Ihre Lizenz ist suspendiert. Era la prohibició oficial de fer servir les màquines d'imprimir fins a nova ordre a causa d'un article suposadament incendiari que es considerava que podia estendre la por, l'alarma i la confusió entre els ciutadans. Ens van segellar les màquines en aquell mateix moment i ens van retirar la llicència. Estava lligat de mans i peus i havia d'intentar per mitjà dels meus contactes a l'administració de la ciutat que anul·lessin l'ordre. Van ser uns dies d'angoixa per tots nosaltres. Al cap de 10 dies vam rebre la bona notícia que podíem continuar i jo vaig poder seguir somiant en una gran carrera com a editor. Però, evidentment, només s'hi acceptava les estrictes disposicions de la censura napoleònica. D'Imont ha de retirar articles una vegada i una altra. En una ocasió, la portada s'imprimeix en blanc. És la protesta silenciosa de D'Imont contra la censura.
Seguir la norma és ara un negoci pròsper. Hi ha un gran mercat per als bustos de Napoleó de bronze o de marbre. Es fabriquen milers de bustos de marbre que s'exposen en edificis públics, oficines i cases. Els enemics de Napoleó també coneixen el poder de les imatges i els mitjans de comunicació. A Anglaterra, les caricatures són èxits editorials. Els dibuixos i gravats es mofen dels atacs d'ira de Napoleó. També és motiu de burla que s'autocoronés emperador. De fet, la coronació amenaça l'antiga estructura de poder d'Europa. Ja hi ha un poder imperial a Europa, un poder que té 1000 anys, el Sacre Imperi Romano-Germànic. Aquest imperi està debilitat, però encara no vençut. Tots dos bàndols es preparen per a l'última batalla pel poder a Europa. Només hi pot haver un imperi. Napoleó ha introduït el servei militar obligatori. Els homes joves de gairebé totes les famílies han d'anar a la guerra a lluitar per ell i han d'abandonar la família i la llar. N'hi ha molts que no tornen. Els francesos elaboren unes llistes de reclutament per assegurar-se que ningú s'escapa del servei militar. Però alguns aconsegueixen evitar la lleva gràcies, en alguns casos, a un home nascut en un petit poble de prop de Magúncia, que és com s'anomena Mans actualment. Al registre de l'església local hi consta el naixement de Philip Christian Fresenius el 1779. Fresenius se'n va a viure a Magúncia quan és un noi jove i allà descobreix un negoci lucratiu, salvar la gent del reclutament. Quan cridaven un jove al servei, s'havia de presentar davant d'un tribunal mèdic. Un metge de l'exèrcit, un funcionari de la ciutat i un oficial francès determinaven si els nois eren aptes per al servei militar o no. Molts reclutes intentaven fer veure que estaven malalts, però gairebé sempre el veredicte era apte per al servei militar. Allò els condemnava a 5 anys de servei militar. I molts no sobreviurien. Només hi havia una solució. Els nois havien de comprar la seva ineptitud. I allò ho podien fer a través meu. Jo tenia bons contactes al tribunal i feia d'intermediari. Quan m'havien fet un primer pagament, procurava que els meus socis no s'equivoquessin. Decidíem prèviament les malalties que al·legaríem perquè l'oficial francès no sospités. Teníem l'avantatge que si només 2 de les 3 persones del tribunal s'hi oposaven, el jove ja no anava a la revisió mèdica de la lleva. Quan el jove ja estava degudament eximit del servei, em feia l'últim pagament. Jo rebia una comissió com a agent en tots els casos i així podia viure molt bé. Fresenius no és l'únic que guanya diners amb la por d'anar a la guerra. El negoci de salvar els nois del reclutament prospera fins que la policia secreta francesa de París se n'assabenta. De sobte, van venir els gendarmes i van detenir els meus socis i els van confiscar els llibres. A partir d'allà, a la policia no li va costar gaire desmuntar tota l'organització i detenir tots els implicats.
Jo vaig ser massa ingenu i em vaig pensar que els francesos em jutjarien amb benevolència tenint en compte la poca rellevància de la meva implicació, però estava molt equivocat. Condemnen Philip Christian Fresenius a 4 anys de presó. Malgrat els problemes, les llistes de reclutament no paren de créixer. Com a resultat, el 1805 l'exèrcit de Napoleó té 500.000 d'homes, però la mida de l'exèrcit no és una garantia de victòria suficient. Els mapes fiables són igualment importants. Napoleó té molt material cartogràfic a la seva disposició. Des de fa uns quants anys s'han anat fent mapes dels nous territoris francesos. Jean-Joseph Tranchot és l'home del moment. Aquest enginyer ha creat nous instruments de mesura i fa mapes acurats i detallats des de l'any 1801. Napoleó també fa construir carreteres als nous territoris francesos perquè el seu exèrcit s'hi pugui moure ràpidament i sense obstacles. La batalla decisiva contra el Sacre Imperi Romanogermànic té lloc el 2 de desembre del 1805, exactament un any després de l'espectacular coronació de París. Napoleó i l'emperador francès II, ajudat pel seu aliat rus, el tsar Alexandre I, lluiten pel poder a Europa. La batalla dels 3 emperadors costa milers de vides. I la victòria de Napoleó posa fi al cap de gairebé 1000 anys al Sacre Imperi Romanogermànic. Ara, Napoleó és l'amo indiscutible d'Europa. Nomena els membres de la seva família prínceps i reis perquè puguin governar diverses parts de l'imperi. Ara l'emperador està decidit a canviar Europa amb la seva llei. La llibertat, la igualtat i la fraternitat seran els fonaments del nou codi de lleis que Napoleó ha encarregat, el Codi Napoleó. Defineix les llibertats i les responsabilitats civils, la protecció de la propietat privada, la separació de l'Església i l'Estat, la llibertat de comerç. Per primera vegada, tots els homes són iguals davant la llei. Va vetllar especialment per una cosa que ell trobava essencial: la claredat de l'expressió. I entre els grans èxits del Codi Civil no hi ha tan sols haver aconseguit fer una síntesi duradora dels assoliments jurídics de la Revolució Francesa. El Codi Civil va ser vigent fins a principis del segle XX, i a França encara és vigent, tot i que s'ha adaptat i s'ha actualitzat. Però és un codi que té una formulació molt clara, i per això, des de llavors, molts s'han inspirat en el seu estil i la seva claredat. Es podria dir que el Codi Civil és la transposició de la claredat i la racionalitat de la il·lustració al llenguatge jurídic. No obstant, una part important de la població no es beneficia de les millores del nou Codi Civil. Sota les noves lleis, les dones encara no tenen els mateixos drets que els homes. El Codi Napoleó s'introdueix a França el 1804 i s'adopta en tots els territoris governats per Napoleó. Comporta molts canvis en l'estil de vida de la gent. Un exemple, ningú que practica un ofici troba cap obstacle a l'hora de crear un negoci i establir-se on vulgui, cosa que fins llavors no sempre era possible a causa dels gremis. Per mitjà dels documents antics hem pogut saber com un ciutadà va fer ús de la nova llibertat de comerç. Johann Reinlein, de Baviera, volia crear un negoci, però el seu ajuntament estava poc disposat a concedir-li una llicència comercial. Quan el vent de la llibertat també va bufar a la meva terra, ho vaig voler aprofitar. Era jove, havia estalviat uns quants diners i havia vist una gran oportunitat de negoci, la cervesa. Al seu poble, l'elaboració de la cervesa és a les mans d'una sola fàbrica comunal. Els ciutadans que tenen dret a fer cervesa ho fan per torns i utilitzant els propis ingredients. Quan algú té cervesa fresca, ho anuncia amb un senyal al carrer.
Quan vaig demanar permís per obrir una fàbrica de cervesa i una taverna privades, el grup de ciutadans que tenien dret a fer cervesa hi van respondre amb protestes vehements. Que els arruïnaria el negoci, van dir, i que amenaçava el seu mitjà de subsistència. Ein Bier bitte. Ein Bier bitte. Das heißt hier, er bekommt hier nichts. Die anderen trinken hier doch auch. Ist das ein Gasthaus oder ein Stall? Lasst mich nicht an! Was fällt euch ein? Lasst mich los! Els ciutadans que elaboren cervesa estan enfadats. Tenen por de perdre el monopoli. Johann Rheinlein els vol fer la competència. En una carta adreçada a les autoritats responsables, els ciutadans protesten contra els plans de Johann Rheinlein d'obrir una altra fàbrica de cervesa, però Rheinlein insisteix en el seu nou dret i posa en relleu els abusos de l'actual monopoli de la cervesa. La cervesa de la fàbrica comunal era clarament de mala qualitat. Els fabricants deien que era per culpa de la poca qualitat dels ingredients que feien servir, però jo m'havia adonat que les botes no es rentaven mai com calia. I això no era l'únic que podia retreure als meus adversaris. També havia vist més d'una vegada que la insípida cervesa es venia a uns preus exorbitants i que hi havia un consum il·legal. Els que venien la cervesa també s'estalviaven els impostos policials. I en aquelles circumstàncies, l'Ajuntament i el jutjat havien de donar la raó a algú que, com jo, estava disposat a invertir diners en una fàbrica de cervesa ben gestionada. I, de fet, els documents demostren que aviat se li atorga a Johann Rheinlein una concessió perquè construeixi la seva fàbrica particular de cervesa a Staffelstein. I no és l'únic. A Baviera es van concedint més i més permisos per a noves fàbriques de cervesa. Hi ha una gran demanda de cervesa de qualitat a preus assequibles. Llibertat, igualtat, fraternitat. El nou Codi Civil porta els ideals francesos a tots els racons d'Europa. Per als jueus d'Europa representa un període d'igualtat de drets, tot i que durarà poc. La separació de la religió i l'Estat fomenta la tolerància envers els que tenen una altra fe. Es construeixen noves sinagogues, com per exemple aquí, a la ciutat medieval d'Esslingen. Durant 300 anys, als jueus els era prohibit instal·lar-se aquí, però el 1806 5 famílies jueves venen a viure en aquesta petita ciutat Suàbia. Arriben amb un salconduit de l'emperador que està a favor de la igualtat de drets per als jueus. Però la remor sorda de la guerra encara no s'ha apagat. Napoleó avança amb el seu exèrcit cap a Berlín. Al cap de poc, Berlín és seu, i ell fa una desfilada triomfal a la porta de Brandenburg. Napoleó és el zenit del seu poder.